Hola, què tal? Molt bona vesprada i benvinguts una setmana més al nostre mosaic de les comarques. Rosana, què celebrem esta setmana? A veure, contamos, que tenim ganes d'arrencar en forces. Sí, sí, tenim ganes d'arrencar perquè ja ve una setmana molt completeta. Sí? Molt completeta. Bueno, a veure, contam coses. En principi, ahir va ser el dia en què fa un any va entrar en vigor l'estat d'alarma, vale, i per sí, això tenim el documental tan guapo que hem fet així a TVA de l'any que ho va canviar tot, que espero que l'hàgiu vist, perquè és molt xulo, està molt xulo. És guapet, però a mi em fa un poc de pena quan l'he vist ja un parell de vegades, sí. És com dir, buf, és de veres, i mira que s'han deixat coses. Tot això ha passat, Tot això ha passat en un any, i s'han deixat un munt de coses, perquè si no s'hauria sigut un vídeo de 2 hores, 3 o 4, i s'han deixat moltíssimes coses, però dius, un any intens. Molt intens, ha sigut molt intens, per això ens han faltat coses. Bé, es comencem aniversaris. Aniversaris d'ahir que tendrien que haver felicitat a Eva Longoria. Ahir, a Eva Longoria. Està així que fa temps que no la veus tampoc en el cine, no? O està mig jubilat? Jo crec que sí, que ella ja es dedica més a la publicitat. Ah, és model també i es dedica més a la publicitat, el tema de les canes i tot això. Ah, és veritat, però t'escapilar, estàs tota la roba. Ella i Penélope crec que compartien marca, no? Una medicina. Eva estarà també 40 poquitos, no? 46. Ah, ostres! Ja està, ja passarà... La meitat és 40, 46. I també va ser ahir l'aniversari de Malú, cantant. Ahir teníem... Ah, sí, Malú, sí, que acaba de ser mamà. Exacte. I 39 anys. Esta xica, a veure, està molt més guapa ara que quan va començar, El look d'entonces... Sí. Jo ara la veig més serena, més guapa, més tranquil·la, menys agressiva. Exacte, sí, és que abans també el maquillatge i estava molt més prima, no? Estava com més... Sí, bueno, no sé si estava més o menys castiga. Prima, però és que jo crec que el que es posava entonces, el moño, els colors i tot, no, a mi no m'agradaven, Bueno, a mi m'agrada com la canta, té cançons molt xules, Sí. Bé, també va ser ahir el Dia Mundial dels Drets del Consumidor, que també és important recalcar aquest dia perquè tenim drets, és que els consumidors, que per això es van crear, es va crear John Fitzgerald Kennedy l'any de 1962, i després ja en 1983, per a les Nacions Unides, per a tot el món, es va fer i, bueno, pues, ahí estan tots des de la comunitat, així en la tele, des d'Espanya. En el programa parlem molt de la OMIC, d'aquesta oficina del consumidor, pues això que ajuda quan tu tens algun problema i estàs perdut, i ells t'informen de lo que pots fer, d'on pots denunciar, els teus drets. Està molt bé que en les poblacions hi hagi una oficina d'aquest tipus, perquè tenim moltes coses que no sabem a l'hora de comprar, de consumir, i més ara que evoluciona tant els temes, sobretot en telefonia, que ens enganyen un munt. Ens enganyen, i jo tinc que dir una cosa, quasi perquè volem. No anem a dir que som tontos, ¿vale? Jo no vull insultar a ningú. Sí, perquè a tot li diem que sí. Jo quan em toquen i ja comencen a ser que es penja. Jo, si jo vull que una, oferta, jo vull que això, ja m'interessaré jo. Exacte. No, sí, però que darrere de tots aquests contrats sempre hi ha una lletra molt xicoteta. I mira, te dic una cosa que vas descobrir este diumenge. Resulta que la mateixa persona que avui te pot tocar per telèfon o pot oferir-te una oferta d'una companyia A de telèfon, la mateixa persona demà possiblement estigui contratada per una altra companyia B, però no és possible, és real, són empreses ajenes a aquestes empreses de telefonia que les subcontraten perquè te toquen per telèfon, con lo qual al final t'estan enganyant tots. Sí, són teleoperadors, no?, que valen per a tot. Sí, teleoperadors independents, no és que siguin de la companyia A o de la companyia B, sinó que igual la pot cridar avui la companyia A, que demà la companyia ve. Doncs així n'hi ha moltes coses, per això és important recalcar aquest dia i és important tindre tots aquests tipus d'oficines per a qualsevol cosa acudir a elles. I bé, ja passem al dia d'avui, que és Sant Hilario. Hilari és un nom que encara perdura, no és molt comú. Sí, no és molt comú, però sí que hi ha, jo sí que en conec. I també l'aniversari de Belén Rueda, actriu, guapíssima. D'Alacant, si no m'equivoque, és d'Alacant, jo crec que sí. Sí, crec que sí. I 56 anys, estupenda.
Jo crec que també s'ha operat. Les últimes fotos que vas veure no estava jo molt content en ella, eh? Perquè jo la vi sempre, aquesta xica, molt guapa, però ja tenia començat a tindre els ulls de gat que no... Exacte, ja s'ha estirat ahí massa cap arrere, no? Sí, però sí, també ha fet molt bones pel·lícules, eh? Sí, molt bona, molt bona. Mònica Cruz, la germana de Penélope. Ella crec que és, estarà pels 44. 44. I aquesta xica, pues, igual que Penélope, pues, sempre tenen aquesta careta i... Jo les veig tan iguals. És que sí, jo també. És que són molt, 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 molt iguals. A vegades, en alguna pel·lícula o en algun moment, he tingut que fijar-me per distinguir-les, sí. I són molt guapes, les dues. Sí, són molt guapes. I també l'aniversari del nostre company, Nando Rico. Nando, és veritat, Nando, felicidades. El company d'informatiu, que està avui de cumple. T'estirarem les orelles, Nando, perquè on estan els pasteles per convidar-nos? Ell mos fa l'esport. Mos fa informatius, mos fa de reportatges... Sí, és multiuso, no, eh? Com tots els de la casa. Que igual, estamos pa un roto que pa un descosido, eh? Sí. Nando, a veure les cervesetes i el berenar, eh? Escolta, o sea, felicitats, Nando. Que li agraeix, a veure si m'ho convida una. I també avui és el Dia Mundial del Treballador Social. Sí. També una persona molt important perquè reivindica molt per les condicions socials de tots els grups, no? Tant a nivell local... Bueno, este es el lema, Ubuntu. ¿Eh? Ubuntu, la solidaridad social y la, y la conectividad social, perdón, que me enanaba. Yo soy porque nosotros somos. Ubuntu significa eso. Yo soy porque nosotros somos. Es una frase de Nelson Mandela, que va a utilizar ya en uno de sus discursos, y la han utilizado este año también como... reivindicar el Dia del Treballador Social i el treball d'aquestes persones que també fan molt per ajudar a les persones que menys possibilitats tenen, no? I bé, passem ja demà. Anem ràpid perquè el cap de setmana està plenet. Sí, ben intens el cap de setmana, pues que se prepara el cap de setmana, perquè... És que tenim ahí festa. A veure, seguim. Dimecres 17, aniversari de Pilar Rubio. Una xica també molt guapa que li van fer la vida impossible en Telecinco, ho va dir l'altre dia. Ah, sí? Li van fer la desembanar... I ara està... Ara està en l'Antena 3 en l'Hormiguero fent alguna coseta. Sí, bueno, ella fa un poc de tot, de modelo, de reportera, de tot. I complís 43 anys. Ostres. Ha tingut un munt de fills, no sé quants en té ja. Sí, són 3 o 4, crec. 4 o... no? No sé, en té molts. I, bueno, doncs també, demà és el dia de Sant Patrici, Sant Patric. Que a Irlanda és tan conegut. A mi m'ha pillat una volta allí, saps? Estava allí i m'ho vaig passar de bé. És que munten una festa. Es fa una festa. No sols beuen cervesa, sinó que fan de tot. Actes, congregacions, desfilades... I s'ho passen molt, molt bé. Es vestixen tots, ara no recordo el traje este verd, en un sombrero, recordo algo així, una gran... Sí, tot és en verd. Si vas a aquesta festa, tens que anar de verd, en el sombrero gran com Sant Patric, que este és el sant, encara que hi ha un traje típic d'irlandès, en el seu sombreret, el trèvol, té que aparèixer sempre. I bueno, tinc una història de la història de Sant Patric, i és que l'home no era irlandès. Ah, no? No, era escocès. Ups! I tampoc li diuen Patricio. I entonces què han fet? S'ho han inventat tot. Li diuen Maewyn Sucat. I és que, bueno, ell va néixer a Escòcia, i en Escòcia va ser raptat per uns pirates, i el van vendre d'esclau, no? I ell es va escapar, quan ja més major es va escapar, se'n va anar a Irlanda i poquet a poquet va aconseguir anar-se'n cap a França per a estudiar, per a ser cura, no? Ostres, quina història. I a partir d'ahí va tornar una altra vegada a Irlanda i va començar a fer esglésies i coses i ja el van fer obisp i ja el patró d'Irlanda quan va morir, perquè el dia 17 de març va ser la fecha en què va morir, i a raïs d'ahir, mira, tenim una superfesta de per el Sant Patric. Sí, sí, però és una festa a lo grande, eh? A més, que no sols es fa a Irlanda, es fa quasi a tota Espanya. Sí, a veure, perquè també hi ha molta gent d'Irlanda per aquestes zones, sobretot per així per la costa, i ho celebren. Ho celebren a lo grande, eh? Sí, és una festa xula. I bé, ja passem al dijous, que és l'aniversari d'Anna Obregón. Uf, Anna Obregón. Hi ha que felicitar-la. Estarà a prop de 70, eh? Me sap mal dir-ho, però està molt bé, eh? Això va ser el dia de cap d'any. De cap d'any, eh? Estava allà en aquest traje. Quin traje més bonic que portava, eh? Estupenda, m'encantava aquest traje. Estava molt guapa. I complir 66 anys. Ah, 66, jo pensava que era un poquetet més major. Més major, no. 66, encara...
està ahí per jubilar. No, home, ja pot jubilar, 66, no sé si 66 o 67, però ja pot ser pensionista, encara que no crec que ella li faci molta falta. No, ella, a veure, la veritat és que du uns anys que s'ho pilla tranquil·lament, si té un treball el fa i li apetís, ara ja farà el que voldrà. També ho ha passat mal en lo del fill i suposo que haurà volgut dedicar-li molt de temps a ell i tota la història. Bé, també el dijous és el Dia Mundial del Síndrome d'Edwards o Trisomia 18, que és un gen, val? Que també un cromosoma extra en el part 18, per això es diu 18, i que també té conseqüències en alteracions físiques en el cos, igual que el síndrome de Down. Aquesta setmana, el diumenge, també és el dia del síndrome de Down, així que per aquests síndromes que afecten a xiquets al nàixer, no, pues, també reivindicar investigació, ajudes, que cada vegada n'hi ha més i que cada volta estan millor, però sobretot pues, recordar-se'n d'ells en aquests dies. No? I ja passem al divendres, que també tenim l'aniversari d'una altra dona, actriu, que esta sí que m'encanta perquè jo on la veig en pel·lícules, va, ahí que va, Glenn Close. Sí. És que és molt bona actriu, és que es clava en tots els papers, ho fa molt bé, m'encanta. És una gran actriu, efectivament. És molt bona. I complir 74 anys, però encara està actuant en moltes pel·lícules i ella molt activa. I a més que es caracteritza molt en cada paper. També aniversari, ara un xic, Bruce Willis. També molt Bruce conegut. Willis, Bruce Willis, a veure, qui no li posa casa. Ah, vale, sí, ja, l'ex de Demi Moore. Sí, exacte, l'ex de Demi Moore. Ahí el tenim. En Pulp la jungla de cristal, si no m'equivoco. La jungla de cristal. Ella en aquest caràcter que té. També té que ser majoret ja, Pues mira, té la mateixa edat que Ana Obregón, 66 complir. Sí? Ostres. Pareix més castigat o què? No, les cremes d'Anna fan el seu efecte. Bueno, ella sempre té aquesta cara, no? Sí. Este rasgo així molt marcat, molt serio. No, i té un caràcter simpàtic, jo crec que este home és molt bon tio i molt bon actor també, Ai, feia una sèrie que m'agradava molt. Com era aquella sèrie que feia... Dut de Luna. Dut de Luna. M'encantava. Ai, que graciosa. Ella i Mary... No me'n recordo com li diuen. No sé, però Dut de Luna. Ai, m'agradava molt tenir aquesta sèrie. Sí. Bueno, i el dia de neu, divendres, festa a la Comunitat Valenciana. Sant Pepe, Sant Pepa i Sant Papa. I Sant Papa. Sant José. Felicitats a tots els Josés, Josefines, Fines... Mira que n'hi ha variacions del nom, Variacions en el José. Maria José, des d'ací felicitem a Maria José pel seu José. I bueno, que tindrien que ser les falles de València, tindrien que fer la crema, hem estat en la setmana de falles i no hem tingut aixina actes. El segon any consecutiu sense falles. Sense falles. Però sí que tenim una foto de la falla, bueno, este és el cartell de falles d'aquest any, que està molt xulo perquè és un poc reivindicant els treballs artesanals de la festa, de la indústria de fallera, el que són els coixos, i esta és la falla d'este any. Però l'han plantat, no? No, este és el projecte de la falla, que és d'Alejandro Santa Eulàlia i Antonio Segura, i que es diu Protegeix allò que t'estimes. Però que és un boceto? És un boceto, sí. En este projecte el que volíem veure és que l'única espècie que no destruïs el nostre món són els animals, som l'única que destruïm el nostre món, que els animals ho cuiden tot, per això és un animal que està amb tots ells cuidant-nos i el que volen és això, amb la màgia, respectar un poquet més el tema de la natura i protegir allò que estem. La creació d'esta falla què és? Perquè s'ha fet de forma simbòlica. A veure, és que l'any passat no van haver falles, però vam pensar que per este sí. Entonces, el que era el concurs de projectes de falla per la falla de l'Ajuntament estava obert i esta és la que va guanyar. Però, clar, no s'ha arribat a crear com a tal ni a plantar. Però el concurs es va fer i esta és la que va guanyar. I els bocetos, suposeu, tots aquests dibuixos estaran exposats i seran... Sí, sí. També tenim la infantil, la foto de la falla infantil, que es diu Saps qui soc? Ai, m'encanta, està molt graciosa, perquè hi ha personatges de València molt coneguts, assentats per ahir, que està Blas Pibáñez, està el pare Jofré, Mariano Benlliure, està Joan Moleón, el veus? Ai, Joan Moleón. No, és que des d'ací, mira que m'han canviat la pantalla i me l'han posat més gran, però... Sí, costa perquè hi ha molts. Però està molt graciosa i també, xica, enhorabona. Està molt guapeta, suposo que el darrere la recreació, on estaria col·locat. Exacte, també hi ha edificis, veus, els edificis de València més característics,
el Palau de Ripalt, en fi, està molt xula, perquè si haguera, si s'haguera plantat, haguera sigut quasi igual de gran que l'altra, sí? No? Perquè mira-la, estava molt completa. L'han deixat fer un també més gran, però bueno, al final clar, no l'han plantat. Sí, la posaran l'any que ve, no ho sabem. No ho sap si serà l'any que ve. A més, mira, tenia apuntat que aquest any, si s'haguera plantat la falla infantil, hagueren deixat plantar-la com a novetat al costat de la gran, no? I, bueno, doncs, com no ha pogut ser, doncs directament... Tu eres fallera? T'agraden les falles? Jo sí. Sí? T'agraden les mascletaes? M'agraden les mascletaes, m'agrada la festa, sí. A mi la mascleta m'agrada, però per la tele. Sí, i la crema, doncs també. Sí? També està xula, sí, sí. Home, té la seva gràcia, la seva màgia. Sí, sí, és una festa molt bonica, n'hi ha que dir-ho. A veure, sí, tenen això això i la frena. Home, la frena, jo he anat a veure la frena, a mi m'encanta la frena. He sentit, no sé si és cert, que aquests dies, crec que ahir i avui, n'hi ha molts valencians que estan passejant per la Mare de Déu, per la plaça de la Mare de Déu, com a forma simbòlica de lo que haurà sigut la ofrenda. Sí, no? A més, n'hi ha entrega de remeis per horaris. Ah, és a dir, que si vols anar a deixar algun remei, es donen un horari, una cita, i vas i deixes el remei. I que la imatge també està recorrent tota València, però de forma sense que la gent s'entere, per a no fer aglomeracions. No ho sé, sí, tot això possible. Si és cert o no, però I alguna cosa sí que estan fent. I també, més de mascletà, han fet globotaes als balcons, a l'hora del migdia fan globotaes i bé, pues, també és una manera sí, perquè en València Capital, en altres pobles no, però en València Capital este any s'ha prohibit tirar coets. Ho dic perquè n'hi ha que tenen normativa per a poder, n'hi ha un bando en el que el permetís o no, i València no es poden tirar coets, sinó que ho facin en globos. Ja veuràs, sí, sí, doncs algú s'escaparà. També han fet un PBTR en record dels falleciments de la pandèmia, i que posa Tornarem, que està superguapet, allà a la plaça, i que també recorda un poquet pues, tot el que ha passat aquest any. Esta és, que Tornarem. Pues sí, esperem poder tornar pront a les falles i a tota la normalitat. Des d'ací, felicitar a totes, Pepes, Pepas, Josés, Josefines i tots, i a tots els pares en el seu dia. Anem al cap de setmana? Continuem, sí. Bueno, el divendres també és el Dia Mundial del Somni. Què tal, doncs? Ai, jo no m'enteré de res. Mira, el Dia Mundial del Sueño. El meu somni, jo dorm tan profundament que si hi ha un terremoto no m'entere. Vaja. T'ho dic en sèrio, eh? Pues això és molt bo, eh? Sí, sí. Senyal de bona salut. N'hi ha que dormir bé i estar tranquils i que això també és bo. El dissabte dia 20 ja tenim acte per a esta setmana en l'església de Santa Maria de Cocentaina a càrrec de Joan Manuel Cotelo, el pregó de les festes. Ah, vale. Per la Mare de Déu del Miracle. Ho farem en directe a través de TVA, estarem allí. Pregó de la Mare de Déu del Miracle, en directe, este dissabte, a les 7 i mitja. Dissabte, a les 7 i mitja, per part de Juan Manuel Cotelo. Des de la parròquia de Santa Maria, n'hi ha que recalcar-ho. Exacte. I també el dissabte és l'aniversari de Sílvia Abascal. Sílvia Abascal, ara... Aquesta bonica, aquesta actriu. Ah, vale, sí, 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 sí. Aquesta també és molt bona actriu, que va tenir un ictus. Sí. I s'ha recuperat molt, molt bé. S'ha recuperat prou bé, ara està en Cuéntame cómo pasó. Ah, sí, és que no ho veus, Cuéntame. I ha complit 42 anys. És molt guapa. Sí. I molt bona actriu. I el dia 20 és l'equinoci de primavera. És a dir, es comença ja el canvi a ser la primavera, en el que el dia i la nit tenen el mateix temps, encara que comencen a ser els dies més llargs, ai, i els dies més curtes, el bon que ganes temps, tinc. Que... Bueno, però este any la primavera tampoc ha vingut al Corte Inglés, perquè jo no sé si vostès miren molt la sí. tele o no, però jo no he vist l'espot, o sí? No, jo no. Jo no. Veus? Este any el Corte Inglés ha dit, parem, perquè últimament la primavera ve molt darrere. Sí, sí, a més, espera un cap de setmana però gelat, això, d'invern, d'invern. Han dit que vendrà gelat, que vendrà una freda bona. I no saben si nevarà o no nevarà per aquesta zona, així que tenim que anar molt en cuidado, en això de dir que llega la primavera, anem a posar-se fresquets. Espereu-se no, un poquitiu, no, espereu-se, espereu-se, sí, este cap de setmana a veure què passa. I bueno, pues que molta flor de primavera, bona tardor ens espera. Ojalá tinguem sí. molta flor i així anar... Lo que passa és que si n'hi ha molta flor i ara en tota esta neu i el fred d'este cap de setmana es gelen totes, mira, què farem? No, que isquen després a la setmana. Ah, vale, pues que isquen la setmana. Bé, passem al diumenge. El diumenge és el Dia Mundial del Síndrome de Down, com t'he dit,
Tot això, doncs un poquet els seus drets d'igualtats, d'oportunitats, d'investigació, d'ajudes, i que, o sigui, que al final són persones, són tots diferents, que ells no són diferents, són tots diferents. Tots, a veure, si així no n'hi ha ningú igual, ni està bé, són iguals, cada un de tots els que habitem el planeta són diferents i peculiars. Ahí està el tema del seu cromosoma, el cromosoma 21, però això és el 321, la fecha de, el 21 del 3, no? Del mes 3, la fecha de celebració del síndrome de Down. I també el que volen és que aquest dia ens posen cada un calcetí de cada color, de cada forma, com vulguem, perquè per a dir sí, que tots som diferents. A mi és que sempre m'han dit que si em poso un calcetí de cada color trenco matrimoni. Jo tampoc és que vulgui i començar a trencar matrimoni. Com? No, no saps tu ixe, no. Això que... T'has posat un calcetí de... Algú està divorciant, s'has trencat un matrimoni? Jo dic, doncs pues tampoc vull carregar jo en ixe, en ixa consciència. Això. I bé, també el Dia Mundial de la Poesia. Que bueno. Recordar que també és important la poesia per a tots, a més per la primavera de los poetas, reivindicar que aquesta escritura és molt bonica i que no es perga, perquè també es fa molt, molt a tots, i llegir és superinteressant, poesia. I molt sa. Si llegirem més i deixarem de tonteries, doncs tindríem el cap més sa. M'he saltat que el dia 20 és el dia del narrador oral, que també, bueno, pues és el dia del contacontes, que també conten poesies i els oradors, sí, que també és un treball molt digne, molt xulo. I per últim tinc una imatge d'una poesia que te la saps, vinga, a veure si te la saps. A veure, què és poesia? Dices mientras clavas en mi pupila tu pupila azul. Què és poesia? I tu me lo preguntes, poesia eres tu. Ai, que bonico, pues no la sabia, No l'havia escoltat mai. No, de Gustavo Adolfo Bécquer. No, esta justeta no l'havia escoltat mai. És molt xula. I tu me lo preguntes, poesia eres tu. Ai, que romàntic. És que queda molt xulo. I esta és la setmana. Bueno, pues Rosana, acabem amb esta poesia tan bonica, poesia eres tu. Exacte. Me queda molt bonico, I bueno, continuem el nostre programa. Recordar a la gent això, que estarem en directe el dissabte 20, en Cocentaina. A les 7:30, qui vulgui veure el pregó de les festes del Miracle, de la Mare Déu del Miracle, allà estarem allí. Bueno, que passes molt bona setmana, igualment, Rosana. Nosaltres continuem el nostre programa, que encara ens queda un ratet i coses per contar-los.